L'Ajuntament de Vic ha presentat una part dels resultats de les excavacions que s'han realitzat dins de la segona fase del Vic.0, un projecte arqueològic que vol descobrir l'origen de la ciutat sota el cor de la nau central de l'Església de la Pietat. Aquesta fase també inclou un nou enllumenat i l'accessibilitat als visitants del sobre de la nau central. El Vic.0 és el projecte de l'Ajuntament de Vic que busca fer un salt qualitatiu en la gestió del nostre patrimoni històric i de promoció de la ciutat. L'objectiu d'aquest govern és convertir Vic en una destinació de referència en turisme sostenible, cultural i turisme accessible, també. Tenim una oferta cultural i turística potent i aquest projecte busca també ser el punt de partida per seguir descobrint la resta de la ciutat, com són els comerços, la restauració i, evidentment, tota la resta de patrimoni cultural i històric que tenim. Una de les novetats previstes en el projecte és la instal·lació d'un màping que es projectarà a les parets del temple romà i que explicarà de forma lúdica, estètica i tecnològica l'evolució urbanística, social i històrica del temple al llarg del temps. Busca aquesta segona fase tindrà com a punt àlgid que durant el primer trimestre de l'any 2023 inaugurem un màping en el temple romà. Un màping en el qual s'explicarà l'evolució urbanística, històrica i social d'aquest espai. Les excavacions han permès conèixer amb més profunditat la història de la ciutat i entendre l'entorn de la Pietat. Aquest és un lloc important, tan important que la tradició, una llegenda explica que s'hi van trobar, aquí on hem excavat nosaltres, les relíquies dels sants màrtirs. Segurament és una història per justificar que l'any 1050 es va fer un esforç constructiu construint una església romànica o d'estil romànic en aquestes dates. Bé, per això ho sabem, que l'any 1050 aquí hi havia un edifici de tipologia romànica. Anterior al castell dels Montcada, del castell Palau dels Montcada, tenint en compte que ja s'esmenta un edifici religiós en el segle VIII, que probablement no es va consolidar fins al segle IX amb la conquesta de Guifel Quilos va venir, que va recuperar el que va ser el comtat. En aquestes noves excavacions no s'han fet grans troballes romàniques, però s'ha pogut aprofundir en el context i èpoques històriques de la ciutat.